Un xicon de la ciutat, molt progreell, volia anar-se'n a viure al camp. No sabia on exactament i va preguntar en el poble que el va veure nàixer, Torís. Allí li aconsellaren que anara a Cortitxelles, un poble que hi ha en direcció a Montserrat. Volia redescobrir els seus orígens, respirar aire pur i dedicar-se a l'agricultura ecològica. Notava faltar l'olor fresca de la brossa recent banyada, el meravellós treball manual, la terra donant-li fruits, els arbres dansant, els animals pasturant a compàs i tantes coses que recordava dels seus avantpassats, i tot a bon preu. Conclusió, se n'anà al poble, que l'havia vist nàixer ja feia un grapat d'anys, i li compra una ca a un vell llaurador per 100 euros. L'home acordà entregar-li l'animal al dia següent, però arriba l'endemà i li va dir: «Ho sent, fill meu, però tinc males notícies. L'aca ha mort. Ja feia setmanes que estava un poc delicada, però pensava que eren coses de l'edat i això. El cas és que no ha pogut passar del dissabte i es queda tota d'una peça». «I bé, què anem a fer? Aleshores tornem els diners». «No puc, xicon. Ja me'ls he gastat. Ho sent. Tenia deutes i no m'agrada deure diners a ningú. Així que vaig agafar els títols i, com s'incremaren, els vaig repartir». «Bé, no es preocupe. Entreguen l'animal encara que estiga mort». «I per a què? Què vas a fer amb ell?» «El vaig a rifar tot sencer». «Però tu estàs bé del cap. Com vas a rifar una ca morta?» «És que no vaig a dir-li a ningú que està morta, per suposat. Donem-la i ja veurem». Un mes després d'aquest succés, es tornaren a trobar el vell llaurador i el jove comprador. I l'home major només veure li va preguntar al de la ciutat: «I xicon, què passa amb la ca morta?» «Doncs molt fàcil, la vaig rifar. Vaig vendre 500 paperetes a 2 euros i en vaig guanyar 998. «I ningú es queixa?» «No, només el guanyador, però a ell li vas tornar els 2 euros de la seva papereta i li vas demanar 1000 disculpes, i tots contents. No sempre ho anem a tindre tot de cara, no sempre anem a tindre sort. En moltes ocasions hi haurà problemes, mal de caps i sorpreses desagradables. Aquest és un exemple de com convertir una situació desfavorable en un èxit o de com reaccionar davant un fet inesperat. La imaginació i la creativitat són unes bones eines que poden compensar altres necessitats o situacions negatives, fent de la dificultat una oportunitat. Obrim la ment».